Presenté en total a Terres de Vidre, de Joan Jo García, Premi de Narrativa Antoni Bru, de Els, que ha estat publicat per Bromera. Joan Jo, benvingut. Enhorabona pel premi. Moltes gràcies. Per què és de vidre? Per què és molt fràgil la terra? Bé, parteix, m'han llevat un vers d'Emerson que diu que per a qui ha comès un crim tota la terra és de vidre. La novel·la és una novel·la negra, encara que jo volia fer un western contemporani, que era un gènere una miqueta ad hoc, no? I estic molt content, sobretot perquè el premi el va rescatar l'Associació Cultural El Tempir d'Elx, que va llançar un Verkami perquè l'Ajuntament havia deixat de finançar el premi, i va respondre molta gent d'arreu del país, aportant pues, el que ben podia, i s'ha reviscolat aquest premi. Després l'Ajuntament, de fet, publicarà ara el següent, i estic una miqueta content de participar, no?, d'aquest xicotet miracle que parla del que ha sigut les últimes dècades al país, no?, que sí que hi havia algun martell, algú amb un martell, amb una massa, intentant trencar-nos la terra, no? La novel·la parla d'un crim d'un sequier en 2012, en el moment més dur de la crisi, en el moment en què s'enfonsava el país, que hi havia 5 milions d'aturats a l'estat espanyol, sonaven les campanes dels homes de negre que venien a rescatar-nos, segons deien, i per altra banda s'estaven cremant les muntanyes a Estalgar, a la Serra Mariola, estava com tot encès, no? I hi havia un núvol de cendra envoltant la ciutat de València, i això em donava una miqueta la imatge, no?, de és que és la ciutat ideal per a cometre un crim i per a parlar de la identitat dels valencians, una miqueta que està en l'atmosfera, i de buscar un culpable, no només a l'assassinat que ocorre en la primera plana, sinó en tot això, no? En tot el que ha envoltat aquestes dues dècades d'enfollament urbanístic, de crim sense vergonya i amb total impunitat. I ahir per esbrinar t'inventes a l'inspector Adrià Fabré, no, perdó, al periodista, i a l'inspector Echevarri. Sí. Com van arribar ahir estos nous Sherlock Holmes i el doctor Watson? Bé, arriben una miqueta per casualitat, i són personatges que estan també en aquesta franja de sentir-se fracassats, no? Un està ve d'un desamor, el periodista, i també m'interessava que fos un periodista perquè se suposa que els periodistes, ell encara és una persona que té l'utopia aquesta de la funció social del periodista, com a tal, i ell, en canvi, l'inspector Echevarri és el contrari, no? Un policia que ja les ha vist totes i m'interessava jugar amb els contrastos, no? De posar-los a treballar en comú, encara que no se feien amics i encara que tenien conflictes entre ells i que tot passa una miqueta per casualitat. No sé, crec que feien una estranya barreja, no? Una miqueta... I com no, un estiu, perquè no seria una novel·la de Joan Jo García si no estiguera ambientada en un estiu. Sí, això ho he de corregir, Això ho he de corregir. Perquè... Passar d'estació, o no? Això pot ser, és que quan, en estiu és quan més escric, quan me posa més de valent, pues, vull dir, aquesta novel·la la vaig començar aquell estiu, o sigui, poques setmanes després de veure aquell núvol de cendra sobre els nostres caps, no? Un estiu, un poble, un crim. Sí, bueno, aquí és una ciutat, la meua, i crec que se nota bastant, no? I està feta una miqueta en homenatge a la ciutat i en homenatge també als racons amagats. I la revisió, no?, de la transició, un altre costat. I la revisió dels nostres majors, no? Tota la terra és de vidre, Joan Jo García, Premi de Narrativa Antoni Bru, Ciutat d'Elx. Un plaer haver parlat amb tu i haver presentat aquest llibre. Molt d'èxit. Gràcies.